hem de remarcar que tot just en el dia d'ahir la ciutat de Benicarló com a capital gastronòmica d'Espanya va superar totes les previsions. Els restaurants i associacions de la ciutat que van eixir al carrer per participar a la demostració gastronòmica de la Festa de la Carxofa, la cita culinària més emblemàtica de quantes se celebren arreu de les nostres comarques. Fins i tot se van esgotar les existències. La demanda va estar tal que en poc més de mitja hora alguns dels estants van veure com s'esgotaven totes les existències que havien preparat per la jornada gastronòmica, que va superar totes les previsions en quant a participació, per lo que milers de persones van omplir les artèries més cèntriques de la ciutat de Benicarló, en esta ocasió convertits en un saborós aparador. La Festa de la Carxofa tancava així els actes centrals en honor a l'hortalissa més il·lustre de la ciutat, que des del segle XIII també porta l'escut heràldic Benicarlando, amb una nova edició de la multitudinària demostració gastronòmica, un event en el que participaren un total de 23 establiments que van eixir al carrer per mostrar la creativitat i l'ingeni que en la cuina benicarlanda no tenen límit. Però n'hi ha molta gent de la part de Catalunya també i també bueno, del rest d'Espanya, i la veritat que la quantitat de gent que avui hi haurà així, més de 8.000 persones de fora, és impressionant. Ens agradaria, ells no tenen el que tenim així, la festa d'ells és el juliol i és una altra festa molt diferent a la que se fa així en Benicarló, però bueno, ells també volien portar productes d'ells així i poder ficar-los avui al carrer i poder ensenyar-los. I la veritat pues, que van dir que sí, igual que nosaltres quan anirem allí pues, anirem a fer el mateix en productes de la nostra terra perquè ells també se coneguen. I això segueix en l'intercanvi que tenim, estan tenint les dues ciutats, tant agrícolament però culturalment també. Home, l'última festa meva com a benicarlando no, eh? Que jo soc benicarlando i seguiré estar així tots els anys com a alcalde, sí. I bueno, especial, pues, con, no, con totes, les he viscut con totes, és veritat que la despedida en este any, però seguiré estant en la festa perquè soc de Benicarló i estaré en Benicarló, sempre per la carxofa. En una nit, per exemple, que pràcticament quasi mossecàvem les carxofes, avui en tota aquesta climatologia ja heu vist la gent que hi ha allà fora i és un esforç que hi ha molta gent. Ahir, per exemple, tot el fum que hi havia pel vent, doncs tots els llauradors, tot el Consell Regulador, com va pelear perquè la festa sortiguera per avant. Avui l'agrupació de restaurants, com estan peleant perquè aquesta festa sigui per avant. I això, per part meva, només és que ells me carreguen a mi les bateries per poder arribar amb molta força per estar a l'altura del que la festa comporta. I és molta responsabilitat. Que molts estan esperant, estan quidrant, veniu així, que no cap ningú més i falta gent. Avui, per exemple, segurament hi ha molta gent contratada este cap de setmana per treballar i això és un èxit ja econòmicament per molta gent. Per als llauradors, per la carxofa. Per al Consell Regulador perquè sigui potenciant el seu producte, pels restaurants, pel treball. I Benicarló de tot això s'enriquís. I és el millor, perquè segurament en tota aquesta festa de la carxofa, des del 9 de gener a l'1 de març que durarà, entraran molts diners de fora, que segurament seran perquè se vagin generant el que són els negocis privats. I com a concejal d'Agricultura que organitzo la festa, doncs això és per lo menos per lo que venim, per intentar que la gent disfrute i damunt guanyen dos durets que bé li fa falta. El Consell Regulador ha tret la seva primera guia gastronòmica, que jo diria, més que, veure, és un llibre de col·laboracions, però podríem dir que és una guia gastronòmica on els visitants pues, poden conèixer els bars, restaurants que hi ha en la ciutat i tenen un plano en les ubicacions, poden orientar-se, anar i provar el que són els plats elaborats a base de carxofa, carxofa de Benicarló. I aquest any ja parlem de la carxofa en el producte al camp. Com està així? És dels millors anys? Com està? A veure, la producció ha baixat una miqueta, això ha fet que s'alcen una mica el que són els preus, la qualitat és molt bona, la gent està ja fent moltes demandes per emportar-se la carxofa, perquè venen, ens visiten i antes d'anar-se'n d'aquí pues, se volen emportar el que és la nostra carxofa. No només és una demostració d'un dia, sinó que va acompanyada de les jornades gastronòmiques i això suposa un impuls de lo que pot ser l'agricultura en un municipi i també el que és la restauració, no? I també tot el turisme que comporta la ciutat, el poble de Benicarló. Per tant, una vegada més, haveu demostrat, no? La il·lusió
la espenta de prosperar el poble i sobretot el futur que té el producte de la carxofa, no només per la nostra agricultura, sinó pel turisme i per la nostra província. Has provat les carxofes? M'entusiasmen les carxofes. Ja a nivell personal vos puc dir que soc una gran admiradora. I vos vaig a dir una cosa, vos confesso. Jo no menjo una paella, sinó porto carxofa. I enguany en la demostració gastronòmica, pues que això ja és una magnífica plataforma turística per al nostre poble. I és el que estàvem comentant abans en els companys socialistes, de que una vegada per totes la comunitat valenciana tindria que ja deixar els grans eventos que no ens conduïssin a res i ens costen molts diners, i els grans eventos són això, promocionar els productes del territori, promocionar el sector agrari, que és un sector que ens pot donar molt d'impuls a nivell turístic, i això sí que són els grans eventos, i avui a Benicarlo s'està demostrant. Thank you.